Igualada ha inaugurat avui el Teatre de l'Aurora. Es tracta d'un espai teatral de petit format, una modalitat que té molta acceptació actualment. Una de les tres inauguracions que hi ha hagut durant el cap de setmana s'ha fet a la sortida del sol fent honor al nom del nou teatre. L'última inauguració, aquesta tarda, ha tingut com a convidats el grup teatral Comediants. Aquesta tarda, tots els racons de l'edifici de la Unió Cooperativa d'Igualada eren plens d'activitat. Gralla Manufactures Teatrals, un grup igualadí i alguns membres de Comediants ho preparaven tot per a la gran festa d'inauguració del Teatre de l'Aurora. L'entitat cultural Unicop, nascuda fa 9 anys, ha aconseguit recuperar l'edifici, antiga seu de tres cooperatives igualadines, per acollir les activitats de diverses associacions culturals. La tasca principal ha estat la remodelació de la sala teatre que havia servit de casino i també per fer els Pastorets i altres representacions teatrals. Des de la tardor, la sala, que té cabuda per a 109 espectadors i és polivalent, acull una programació estable de teatre, música i dansa, amb companyies professionals reconegudes i també diversos grups locals i de la comarca. La sala aquesta s'afegeix en aquest boom actualment que succeeix a Barcelona, però també a la resta de Catalunya, a comarques, que és el boom de les sales petites, on justament perquè ve motivat, perquè hi ha molts espectacles de petit format, cada vegada més gent que presenta propostes, i en aquest cas aquest ve a omplir aquest buit aquí a Igualada perquè no hi era. Després d'un cercavila pels carrers d'Igualada, l'espectacle inaugural, amb representació de totes les autoritats, ha acabat amb una gran festa a la plaça de Can Font, davant del Teatre de l'Aurora. Primer de tot, haig d'agrair-vos la vostra presència en aquesta inauguració i vull agrair en nom de l'Unicop Cultural a totes aquelles persones i entitats que han fet possible que avui hagin pogut tallar aquesta cinta inaugural. Començant pel senyor Riba, en Salvador Riba, que ens agradaria també que pugés aquí dalt de l'escenari, perquè ell ha estat durant molts anys president i ànima d'aquesta casa i que en el seu moment també va creure en nosaltres i ens va donar el relleu. Avui, finalment, després de 9 anys, inaugurem el Teatre de l'Aurora. Això, però, no és més que un punt i seguit amb l'objectiu que es va marcar l'any 88 de recuperar definitivament tota la seu de la llavors dita Unió Cooperativa, la cooperativa, la comparativa. Avui ens hem de sentir orgullosos tots plegats perquè no només inaugurem un teatre, inaugurem un nou espai d'encontre per tots aquells igualadins i noiencs que estimem la cultura i les arts. Per això, a tots vosaltres, tots vosaltres, una vegada més, moltíssimes i moltíssimes gràcies. En primer lloc, saludo les digníssimes autoritats que presideixen aquest acte i totes aquelles persones que, amb el seu esforç i la seva bona voluntat, han pogut realçar aquesta entitat que, degut a moltes circumstàncies, estava molt decaiguda. Durant molts anys, en la postguerra, a Igualada, solament funcionaven dues biblioteques públiques, la de la Caixa i la de la Cooperativa, que era circulant, i sense cap subvenció ni ajut exterior. Va arribar pot ser el propi esforç a posseir 8.000 lliures. Es podrien contar moltes coses perquè aquesta antiga cooperativa aviat complirà 100 anys. De la seva fundació, que molts anys més pugui continuar fent un bon servei associatiu i cultural a la nostra ciutat.
ja que els pobles es distingeixen pel seu civisme. Gràcies. Thank you.
Teatre de l'Aurora, digui'm. Thank you.